Us portaré cap a l'origen de les nostres contrades i a les arrels de la nostra terra, que van ser alliberades a sang i ferro, a fusta i roc. Fou en l'any de Nostre Senyor del 733, quan un cavaller got, dit Otger de Cataló, que governava Aquitània, va creuar les valls d'Aran i de Neu per combatre amb gran valor contra els sarraïns i foragitar l'opressor.